Bé, doncs avui aquí al club hem organitzat el Campionat de Catalunya de fons indoor. És una disciplina que normalment es fa a l'exterior, amb aigües obertes, al mar, a rius, a llacs, i hi ha una competició a l'any que es fa en piscina, i és aquesta. És Campionat de Catalunya d'hivern, classificatori per Campionat d'Espanya, que es farà més endavant. La primera de nedar ha estat la Judit Torres, en la distància de 2.000 metres, que ha rendit un molt bon nivell i ha quedat quarta. Després ha nedat l'Albert Escrits, també sobre la distància de 2.000 metres. Ha quedat sisè infantil i, tot i que estava malalt, ha rendit a un molt bon nivell. Albert, va! Va! Després ha anat el Sergio Torres, ja com a júnior, a la distància de 3.000 metres, i ha fet una bona classificació. I, per últim, ha nedat la Palmira, que ha estat la més destacada del club, ja que ha quedat campiona de Catalunya júnior amb la distància de 3.000 metres, fent una molt bona cursa de menys a més. És una competició amb pocs inscrits, només 64 nedadors, però que demana una bona organització, ja que és una competició força especial, el nedar dos nedadors per carrer. Això no és habitual, en totes les competicions només hi ha un nedador per carrer, i això a nivell tècnic demana una sèrie de preparació diferent a el que és una competició normal i corrent.